crisi i és que afecta a tothom, fins i tot a l'esport. Per això s'estan buscant noves fórmules de fer publicitat més impactant en les transmissions esportives. Així és, i és que s'ha de fer el que calgui per promoure els productes en els dies que corren. Ho veiem en la darrera transmissió en directe del Club de Futbol Vilanova. Ens traslladem al minut 19 de la segona part. Surt l'anunci on llegim: demani a les fleques de Vilanova el panet fibrós laxant. I en desaparèixer el bàner, segons ens han dit, alguns creuen veure l'esmenat panet. Nosaltres només veiem que hi ha calçoteres de pantaló que no poden aguantar la pressió d'un fin de la temporada tan apretat. Saps que per aquestes imatges a partir d'ara ens titllaran de feministes, no? Espero que no, sobretot perquè no vull fer sentir malament els meus companys de Punt de Creu dels dimecres tarda. I menys jo, que sóc molt amic d'en Josep Antoni Blanco, la Míriam Espinàs o la Mercè Espada, grans defensors de la igualtat. Tot i que pel que hem vist, encara hi ha moltes desigualtats. Per què coi em mires a mi? Sempre has d'acabar difamant de mi, no? Sense marxar del futbol, ara parlem de la Fundació, en concret de la Làbia i el Cadet A, que van ser homenatjats en el darrer partit de Lliga del primer equip. El trist és que la notícia no va ser aquesta, sinó un capítol més de descoordinació entre Fundació i club. Aquest cop perquè es feia pagar als pares una entrada de 5 euros, un fet que no va sentar gens bé entre els progenitors dels nanos. Però com ho veuen els nostres analistes? Jo crec que el que ho has tingut a fer a Vilanova per intentar aquesta bona entesa amb la Fundació, ho has tingut de tenir. Per què? Que va vendre 30 entrades, 40, amb 5 euros, que va treure 20 o 30 euros. Ho has tingut d'abans de parlar-lo i deixar ben clara cadascú la situació. Que un president mateix del club li hagi digui als nanos que els hi faran el passillo i era la veritat, el pare no puguin entrar, que això és il·lusió del pare. A mi em sembla... Entra con sumició, con l'entrada, vull dir, aquestes coses no es tenen que sentir allà, no? I més d'aquests nanos, que pot ser que siguin algunes de les futures figures del Vilanova. Jo no sé exactament com anar, però hi ha pares que estan molt molestos. Aquest entén a l'Ajuntament, Fundació i Club Vilanova, i fer una única entitat. Cinc anys enrere això ja passava i continua passant ara. No sé, jo no vull culpar ni un ni els altres, però jo crec que algú hi té bé que tindria de sentar les bases i que això d'una puta vegada s'arreglés. Pel bé del futbol, eh? I ara hem de parlar d'un tema que ha deixat molt desanimats a molts seguidors de l'esport, i no parlo del panet de Rubén Epitia, sinó de la marxa del Yeti del Club Patí Vilanova. L'entrevista publicada a solhockey.net la passada setmana ha estat el detonant perquè el president Lluís Soler li hagi tancat les portes i a tots nosaltres la possibilitat de veure més fotos del presi a lo Chico Martini. Sembla ser que és un problema de desorientació cardíaca, ja que diu que el seu cor no sap cap a on ha d'anar. Sí, això sembla. Tot i que Lluís Soler li ha facilitat les coses, ja que el que sap del cert és on no es quedarà. Ara bé, molts creuen que el porter va fer aquesta entrevista per posar-se al mercat i buscar un destí lluny de la capital del Garraf. Nosaltres, com volíem confirmar-ho, tenim el Yeti en directe per preguntar-li. És una entrevista interessada, la que es va publicar a Solo Hockey? No, aquesta entrevista fa més d'un mes que està feta. No sóc doctor en matemàtiques, però en l'entrevista parles de puntuar amb Barça i Liceu. I amb els gallecs vau jugar ara fa menys de 10 dies, quan vau empatar 2 a casa. Referim-te a la Copa del Rei. Ara ho entenem, Yeti, gràcies. Mirem com va quedar la classificació de la Copa del Rei per confirmar que no menteix. Líder el Vic amb 9 punts i 3 partits jugats, els mateixos partits jugats que el Vilanova, però només va sumar 6 punts, per tant va quedar segon, i el Liceu va quedar quart, amb 2 partits jugats només. Bé, ja sabeu com és la Copa del Rei, eh? Les seves cosetes. Però el Patí va puntuar contra el Liceu. Bé, va puntuar, tant com que va sumar 3 punts amb la seva victòria. A nosaltres ens ha convençut, la veritat, però ho haurà aconseguit amb un dels nostres experts. A mi no m'ha convençut gent ni mica, absolutament gent ni mica, perquè aquest senyor va ser un dels primers que li va dir al senyor president que ell estava renovat. Poder dir-ho abans, no esperar ara, que ara el mercat és molt costós trobar un porter. Ell ha dit per actiu i per passiu que és per temes extraesportius. I si ho ha fet per això, per treure més diners, que li vagi molt bé. Nosaltres veiem l'esport així. Au, va, fins la setmana vinent.